una cosa que és absolutament objectivable, no? Els nens són una àncora, diguem, de relació amb la societat, d'integració amb la societat i d'arrelament, diguem, a un entorn immediat, no? Òbviament hi ha el tòpic aquest de dir són el nostre futur, sí, però sobretot són el nostre present, perquè ells ens recorden constantment que tot està per aprendre. Ells ens recorden constantment que la vida adulta està plena de prejudicis, d'actituds, de vicis adquirits, no? D'hàbits que gairebé no tenen cap sentit, però formen part, diguem, de la moral adulta i de la convivència adulta, i ells se'ls salten a la torera, no? I de manera que són un mirall. A veure, diguem que ha canviat la meva perspectiva, és a dir, ha canviat les proporcions i des d'on la manera de mirar. El que passa és que jo, que això m'ho he preguntat sovint i molt més des de la publicació del llibre, encara més, no? Jo diria que jo he canviat poc, diguem. Essencialment tinc els mateixos interessos que tenia abans que ell naixés, vist més o menys de la mateixa manera, potser, home, amb els canvis habituals de 10 anys, no? I no hi ha un abans i un després de dir, no, esclar, és que jo era d'una manera que ara he canviat. No sóc jo el que ha canviat. El que ha canviat i radicalment és la meva manera de mirar les coses i sobretot la perspectiva des d'on les miro. I per tant, proporcionalment dono importància a coses que abans em passaven desapercebudes i a l'inrevés, coses que abans potser m'amoïnaven molt, ara és que parlant malament me la bufen, però molt, I això sí que és una evolució que detectes. Opinar, algun dia? Mira, no sé, és que jo les bones notícies, diguem, en general, prefereixo viure-les que no pas explicar-les. No és que no... Diguem que es fa de vegades aquest exercici, no? De dir, vinga, un diari al qual només hi hagi bones notícies. Hosti, jo em malfio. De la felicitat em malfio més que de la infelicitat, no? Perquè ja li estic buscant el que, no sé, a mi... Hi ha moltíssimes coses sobre les que m'agradaria poder escriure, però... Clar, cauríem en tòpics, no? De dir, per exemple, el conflicte israeliano-palestí s'ha resolt, no? Doncs per mi això seria una molt bona notícia, però com s'ha resolt? I d'aquí ja entraríem ara en... Jo penso que la condició humana busca paradisos constantment com a punts de fuga, però quan els troba s'adona que són inferns els paradisos. És a dir, que si estem buscant sempre allò, l'ideal, més val que no el trobis, perquè el dia que el trobis descobriràs que no ho era. Sí, home, podria fer-ne sobre molts, no? Sobre molts. Tampoc els dimonis habituals, és a dir, tampoc Berlusconi i tots aquests que surten als cartells del PSC, que busca els seus dimonis, que normalment tots estan com caducats, ja menys el Vidal Quadras, que el tenim allà. No, jo potser, clar, potser faria... Mira, et diré més, potser faria una crítica molt dura davant d'un benefactor hipòcrita, no? Davant d'algú que se les donés de bo. Jo recentment, arran del llibre, he hagut d'assistir a molts... He volgut i he assistit a uns quants actes benèfics i històries. Hosti, i m'he adonat que hi ha gent magnífica i que hi ha gent que utilitza el xantatge emocional d'una manera molt, molt infecta, I no em faràs treure noms, tot i que sé qui estic pensant, perquè per alguna cosa se m'acut, no? Però més aviat m'aniria a buscar, aquest tipus de persona. Sí, perquè, a veure, la maldat d'un poderós molt clar, vull dir, de Hitler és molt barat dir que Hitler o Stalin, això sí, de les dues bandes, o Pinochet o Fidel Castro, són gent que ha tingut un tipus de comportaments blasmables. Això ho trobo bastant evident, obvi, i m'hi afegeixo, però no m'interessa. M'interessa més de vegades els que van amb pell de xai i en nom de les bones paraules, hosti, després foten els altres, no? I vaig veure què
era jo capaç de fer una mica, parafrasejant, diria que Kennedy o Churchill, no me'n recordaria ara, de dir, no et preguntis què pot fer el teu país per tu, sinó què pots fer tu pel teu país, no? I em vaig fer aquesta pregunta i em vaig veure en cor, arran del llibre, de l'energia que rebia i del poder de convocatòria que detectava que tenia, vaig veure en cor de dir, crec que sóc capaç de muntar una iniciativa que recapti fons, és a dir, que tingui transparentment un objectiu molt concret i a més molt específic per a dues fundacions que són les que jo conec i que poden representar moltes d'altres que són aquestes, i a banda que doni visibilitat a un col·lectiu que no la té gaire, perquè sovint mirem cap a una altra banda i, en fi, és una cosa molt, vull dir que es detecta molt quan hi entres, no? I aleshores se'm va acudir això i bé, vaig començar tímidament a demanar a amics artistes que em semblaria, ja entenc que és una mica, vull dir, amb molta timidesa, hòstia, no he rebut un no per resposta, al contrari, diguem que de fet va haver un moment que vaig dir, bé, prou, perquè ja ho tenim 2 hores amb això i hem de, saps, no ens excedim tampoc. A veure, jo diria, pel que he anat detectant, que per mi això és molt nou, no? Diguem, però pel que he anat detectant, jo diria d'entrada que la societat està tenint una evolució clara en la seva relació amb els nens discapacitats. D'entrada perquè ja els mostra i per tant els fa circular en la mesura del possible, els fa anar a centres, hi ha activitats, etc. Esclar, això xoca amb algun dels correus electrònics que he rebut, diguem, de gent gran o que em parlava d'àmbits rurals, no, allà pagès o així, que t'expliquen unes coses que et posen els pèls de punta, no, de dir, sí, jo sabia que n'hi havia un, però el vaig veure mai, no? No el vaig veure mai, o que el tenien lligat al corral, no? Això m'ho han explicat un folet de Lleida. Hosti, i et quedes com, li deixaven el menjar. Per tant, o sigui, que hi ha hagut una evolució és evidentíssima. Que hi ha una certa tendència i per tant una línia, diguem, en la bona direcció sobre la necessitat de fer una societat més inclusiva, d'adaptar fins barreres arquitectòniques, posem, etc., una legislació, això hi és. Una altra cosa és que hi hagi, d'una banda, els recursos perquè això sigui possible i d'una altra banda l'educació, encara general o el costum, com perquè formin part, diguem, de la normalitat, no? Hi ha un vertigen